companys guanyadors que també han guanyat el projecte de gestió acadèmica del Servei de Recursos Informàtica. Jo us intentaré explicar en què consisteix la implantació de la matrícula preelaborada. Abans d'entrar a descriure com és la matrícula preelaborada i com funciona, hauríem d'analitzar o hauríem de saber per què va sorgir la necessitat de realitzar aquest tipus de matrícula. En el procés de revisió que es realitza anualment, un cop finalitzada la matrícula de cada curs acadèmic, es va detectar que els estudiants de grau de nou accés tenien moltes dificultats a l'hora de saber com havien d'utilitzar l'aplicatiu d'automatrícula, més que res derivada del desconeixement que tenen del món universitari, vull dir, moltes vegades no saben quines assignatures han de matricular, els horaris, quants crèdits necessiten matricular, i això produïa que durant el procés de matrícula, que és un període molt curt de temps, la secretaria rebia moltes trucades, havien d'atendre moltes consultes, i quan havia passat el període de matrícula, doncs els estudiants es matriculaven, però trobaven que hi havia errors i s'havia d'incidir i fer modificacions en aquestes matrícules. Analitzant aquesta problemàtica, vam considerar que, tenint en compte que els estudiants de primer moltes vegades les assignatures que han de fer són les que estan fixades, hi ha poca variació en el que poden triar, es va considerar que la millor manera d'evitar aquests problemes de l'accés de consultes o dels errors que es poguessin produir en la matrícula d'aquests nous estudiants, doncs les secretaries de centre o campus podien tenir un paper molt important fent aquesta matrícula en lloc de l'estudiant. Des del moment en què es va plantejar la implantació d'aquest nou sistema de matrícula i amb la voluntat que ens caracteritza de millora contínua, s'han tingut sempre en compte una sèrie d'objectius que buscàvem per fer que aquesta matrícula preelaborada fos un èxit. Entre ells, sabíem que el que volíem era millorar la qualitat del servei i la satisfacció dels estudiants de nou accés. Volíem reduir els errors de matrícula que veiem que es produïen, així com el número de consultes telefòniques que havien d'atendre les diferents secretaries. Un altre dels objectius era reduir la documentació que els estudiants han de presentar, que això portava una feina de control i seguiment molt important. I, per últim, i no menys important, era reduir la feina manual que han de realitzar les secretaries, perquè, clar, fer la matrícula implica que hi ha una persona darrere que està formalitzant aquesta matrícula i, d'aquesta manera, millorar la satisfacció també de les secretaries de centre i de campus. Us hem preparat un esquema perquè crec que visualment es pot entendre fàcilment com funciona la matrícula preelaborada. I tot el procés s'inicia en el moment en què rebem el fitxer dels alumnes que ens envia l'Oficina d'Accés a la Universitat, amb tots els alumnes de nou accés que han estat admesos a la universitat i que s'han de matricular. En aquest fitxer hi ha tot un seguit de dades acadèmiques i econòmiques que tan aviat arriben al Servei de Recursos Informàtics el carreguen a l'aplicatiu, que és aquest, en aquest cercle, està dibuixat en aquest cercle rodó, és la primera part, diguéssim que és l'aplicatiu de gestió acadèmica que utilitzem per a matricular. Pels que el coneixen es diu UCSI, Universitas 21. I paral·lelament vam pensar, per poder fer un seguiment de la matrícula preelaborada, necessitàvem una eina que facilités la feina tant per part de les secretaries com per part de gestió acadèmica per fer aquest seguiment, vull dir, perquè l'aplicatiu has d'entrar expedient per expedient i veure com està cada estudiant, però nosaltres volíem tenir tota la informació en conjunt de tots els estudiants perquè les secretaries fàcilment poguessin visualitzar quina era la situació en tot moment de tots els estudiants, no només d'un. I per això es va crear aquesta base de dades, que és en format Excel i que en tot moment s'interrelaciona amb el programa de gestió acadèmica. Llavors, quan tenim totes les dades volcades a l'aplicatiu de gestió acadèmica i alhora visibles en la base de dades, des de les secretaries el primer pas és enviar de forma massiva, però amb caràcter particular enviem correus a tots els estudiants. És a dir, ells o elles només han d'apretar un botó, s'envien tots els correus de forma massiva, per exemple, per ensenyament, a tots els estudiants d'un ensenyament, però cada estudiant rep un correu diferenciat en funció de les seves característiques. Com que nosaltres a l'aplicatiu tenim la informació, per exemple, de si l'estudiant és família nombrosa,
si ha sigut becari l'any anterior o si té altres tipus de descomptes, quan rep el correu ja se li indica que la seva matrícula se li aplicarà o no el descompte. En aquest mateix correu, que l'estudiant té més informació, se li diu a l'estudiant que si està d'acord amb el que li diem, l'únic que ha de fer és completar un formulari, que és aquest dibuix que hem visualitzat aquí. En aquest formulari, si estan d'acord, només ens han de posar el seu número de compte corrent, l'han d'introduir, i autoritzar a la universitat que li formalitzi la matrícula. Aquest formulari online, en el moment en què l'estudiant autoritza que la universitat el matriculi, es vol que tota la informació automàticament a l'aplicatiu, i tal com diem, com que la base de dades en format Excel està actualitzada, aquesta informació també s'actualitza en aquesta base de dades, de forma que les diferents secretaries poden saber al moment quins són els estudiants que s'han de matricular i que ja han autoritzat a que se'ls matriculi. Així doncs, ells poden anar matriculant durant una hora, dues, tres, tot el matí. Quan des de la secretaria es determinen que volen fer un enviament de correus de tots els estudiants que s'han matriculat fins aquell moment, tornen a apretar un botó, és una acció molt simple, i s'envia el correu massivament a tots els estudiants que ja s'han matriculat, informant-los d'aquest fet, de que s'han matriculat i de que si volen consultar el rebut, perquè el revisin i vegin que no hi hagi cap error, poden entrar en aquest, per això hem simbolitzat aquest altre aplicatiu, és un aplicatiu secundari que li diem els meus rebuts, des d'on l'estudiant pot visualitzar el seu rebut de matrícula i pot gestionar-ne els pagaments. D'una manera simple, això és la matrícula preelaborada. Diguéssim que és simplificar al màxim l'acció que l'estudiant de nou accés ha de fer per evitar que hi hagin complicacions. I com us hem dit, hem fet un munt de processos automàtics perquè la feina manual sigui la mínima. És a dir, hem reduït, l'estudiant intervé mínimament, no ha de presentar documentació, i les secretaries, a mesura que el projecte ha anat evolucionant, de cada vegada hem intentat reduir el volum de feina que tenen. Però el més important és veure com els estudiants, o quin impacte té aquesta matrícula sobre el volum de matrícula d'estudiants de primer que tenim a la universitat. Des dels seus inicis van començar amb pocs ensenyaments per veure com evolucionava el tema i com responien els estudiants. Van partir d'uns 11 ensenyaments i uns 500 alumnes matriculats al curs 15-16 i hem arribat actualment a consolidar uns 35 ensenyaments que impliquen una matrícula d'uns 1.800 estudiants a l'any. Això representa quasi el 60% de tots els estudiants que es matriculen de nou accés a la universitat. Creiem que és un volum prou important i el més important per nosaltres és veure quina és la percepció que té l'estudiant del servei que li oferim, és a dir, de com es matricula, del sistema de matrícula. I aquí hem volgut visualitzar la línia verda, ens marca la valoració que fa l'estudiant del sistema de matrícula en general, és a dir, tenint en compte les tres tipologies de matrícula que tenim actualment, que són la matrícula externa, que diguéssim que és l'alumne que utilitza un aplicatiu i es matricula pel seu compte, la matrícula presencial, que venen aquí a les aules i tenen un cert viatge, i la matrícula preelaborada. Com veureu, la matrícula preelaborada per si sol sempre està per damunt de la mitjana de la valoració del conjunt de matrícules, de sistemes de matrícula, i nosaltres valorem molt positivament l'evolució que s'ha produït l'any 2018-19 i el 19-20, aquests dos darrers cursos, i ho relacionem amb el fet que en aquests dos darrers cursos és quan hem aconseguit automatitzar, hem incorporat el formulari online, s'ha reduït la presentació de documentació per part de l'estudiant, i entenem que això, doncs per part d'ells, consideren que és un procés fàcil i àgil i ho valorem positivament. I per acabar, voldria agrair a la resta de companys del Servei de Gestió Acadèmica que participen en el procés de matrícula i en aquest procés de valoració, i especialment als companys i companyes que treballen a les secretaries de centre i campus, sense els quals aquest projecte no hagués pogut ser una realitat, perquè són ells i elles les que treballen directament i les que formalitzen les matrícules d'aquests quasi 1.800 estudiants en períodes de temps realment molt curts. I, en principi, això és tot.